Hola, bon dia. La sessió, la càpsula que compartirem avui és també una petició dels alumnes. Lo interessant de la pràctica és que pugueu anar a algun espai on pugueu fer les classes presencials, però de vegades aquests vídeos ens serveixen per reforçar la pràctica a casa. Llavors, la pràctica que farem avui és per connectar-nos amb la força, la potència, la direcció, que de vegades són necessàries per poder superar obstacles. La pràctica del ioga ens aporta moltes coses, això és una part molt reduïda, per això dic que és interessant que si podeu anar a pràctiques presencials a qualsevol dels espais que tingueu a prop, molt millor. Dit això, anem a la pràctica directa. D'entrada, assentar-nos, buscar un lloc a un espai que estiguem còmodes, que no ens molesti res durant la pràctica i parar un moment. Imprescindible abans de connectar-te amb una part física, que està molt bé, és parar per fer aquest gest de poder mirar. Si estem molt exterioritzades ens és difícil de poder mirar. Llavors, imprescindible de qualsevol de les pràctiques que facis amb el ioga és portar presència, portar consciència. Llavors, para un moment, permet sentir el teu cos com s'expressa, independentment de com s'expressi, veure com et relaciones amb la part més densa, que és el teu cos, i observa cada una de les parts, des de la base de la postura, la verticalitat de la columna, les espatlles, la mirada, com s'expressa aquest cos. Deixa que ressoni un moment la quietud del teu cos físic. I dins de la quietud física et permet sentir el moviment de la respiració. Permet que aquesta respiració es pugui expressar lliurement i si vols incidir, pots fer una respiració, i la coneixes, una respiració abdominal, toràcica, clavicular o una respiració ampla que permeti omplir, però el més important, abans d'omplir has de buidar. Buidar, exhalar, crear espai perquè algú no pugui entrar. I sents el moviment de la respiració com t'acompanya. Pots seguir incidint amb la respiració, buides, inspires, omples. I permets que amb cada exhalació deixar anar el que et convida l'exhalació és la desaferrar, deixar anar, alliberar, entregar. I des d'aquí, si et sents còmode amb la respiració, continues amb la respiració. Si em vols acompanyar amb el mantra Om, pots fer-ho mentalment, xiu-xiuejant-ho en veu alta. Et convido que portis la consciència a aquest espai que tens davant dels ulls tancats. I des d'aquí sentim el mantra Om 3 vegades. Om. Permets que ressoni els efectes de la pràctica, de la respiració del mantra Om. Sent com respires, observa aquest gest de mirar. És interessant de mantenir-lo durant tota la pràctica. Fer els moviments necessaris per fer la postura i posar-nos de peu dret. Com hem compartit, és una pràctica per encarar el dia, encarar el dematí, el cos al dematí està rígid. Anem primer a sentir el cos, a fer un petit massatge, a despertar aquest cos. I pots començar per les cames, deixar-te sentir les cames, sentir que estàs viva, que estàs viu. Sentir el cos. Desperta el cos. Des d'aquí, amb els dits polzes, te'n vas a les teves natges
i et fas un bon massatge a les natges i descobreixes punts de les teves natges, sent com està la vitalitat en aquest espai. Sent si tens el cul apretat, anem tot el dia amb el cul apretat, no cal, relaxa'l i allibera la pressió i la tensió que hi pugui haver-hi en aquest espai, en aquest camp oval, o digue-li com vulguis, aquesta àrea del teu cos. I des d'aquí anirem a fer un massatge a la zona dels ronyons. Si tens problemes als ronyons, no t'hi donguis cops, fas un massatge suau acariciant a l'espai. Si no tens problemes als ronyons, et convido a que amb els punys a la teva esquena activis aquesta àrea i despertis tot aquest espai. Vale, des d'aquí farem els cops i portarem el massatge a la zona del timó. I aquí pots jugar, pots treure la veu, sentir que tens la capacitat d'expressar-te i pots fer la, i. Si són més agudes, si són més greus, ressonen espais diferents. Permete't sentir que despertes, que actives les defenses en aquest espai. Vale, et quedes un moment al centre, inspires, obres, creixes, t'estires i exhales, deixes anar. Agafes aire i alliberes. Agafes aire i alliberes. Agafes aire i alliberes. Expiro, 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 expiro. Segueix el teu ritme. Una mica més. 1, 2 i 3. Vale, et quedes un moment en el centre. Et permets escoltar. Sentir la teva respiració quan t'acompanya. I des d'aquí et convido que portis els peus paral·lels a l'alçada de les espatlles, entrellacis els dits de les mans, les portis a sobre del cap, gira els palmells, porta els colzes en fora, sent les teves espatlles relaxades, les cames activades, sentir els peus connectats amb la terra, sentir aquest contacte amb la terra que et permet créixer cap al cel. Inspira, separant les espatlles de les orelles, puges, creixes, t'estires, estira't, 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 pots fer una retenció, pulmons buits, a pulmons plens, i exhales, baixes, baixes, baixes. I aquí sí que fas la respiració o una retenció a pulmons buits. Inspiro, pujo, creixo, m'estiro. I exhalo, baixo, baixo, baixo. Tu has d'anar al teu ritme. Si ho fas més ràpid és més dinàmic, és més vital. Si ho fas més lent i portes presència és més meditatiu. Sent com t'estires. Si la faràs a primera hora del matí al teu cos hi ha molta rigidesa. Permet que s'alliberi aquesta rigidesa a través del moviment. I connecta't amb la fermesa, amb la potència, amb la direcció. Que la ment es dispersa, torna. Que la ment es dispersa, torna. Quan ho faràs per últim cop et quedaràs amb les mans dalt al cel, sentint les espatlles separades a les orelles i sent que estàs connectada amb la terra, sent la força, vitalitat, voluntat, i des d'aquí et tombes cap a un costat, estires, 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 exhales, inspires al centre, exhales a l'altre costat. Inspires al centre, això és una volta, segueix el teu ritme. Exhala un tombo, 2. Exhala un tombo. Exhala un tombo. Que et disperses, torna, presència, escoltar el cos.
relativament es dispersa, tornes. Quan acabes, quedes al centre, portes els braços al costat del cos, permet relaxar les espatlles, els omoplats i observa un moment. Mantén aquesta connexió amb els peus, sent que estan ben arrelats amb la terra i des d'aquí, simple, portaràs els braços en creu quan inspires i quan exhales buscaràs la torsió cap a un costat. Pots fer una retenció, pulmons buits, inspiro al centre i exhalo un tomo cap a l'altre costat. Això és una volta, inspiro al centre, exhalo, inspiro al centre, exhalo, inspiro al centre. Pots fer-ho molt més lent, molt més suau, o més dinàmic, depèn del que necessitis. Quan acabaràs de fer-ho per últim cop, quedes un moment al centre, portes els braços al costat del cos i et permet sentir. Des d'aquí et convido a que simplement separis els peus una mica i aquesta pràctica, si tens problemes als genolls i vols una pràctica suau, mous la teva pelvis. Si no tens problemes als genolls et convido a que portis les mans al centre, entrellacis els dits polzes, els dits dels peus miren cap enfora, inspiro, pujo els braços i exhalo, vaig a la gatzoneta. Inspiro, pujo i exhalo, baixo. I al teu ritme, inspiro, expiro. Alliberar la pressió i la tensió que hi pot haver a la zona de la teva pelvis. Moltes tensions que estan en aquest espai, és un espai molt inconscient, que ens condiciona, no? Moltes vegades el que ens condiciona és aquestes parts inconscients, aquests patrons, els que estem aferrades, aferrats. Deixa't sentir un moviment. Inspiro, pujo braços, porto els braços paral·lels al terra, baixo. Inspiro, porto els braços paral·lels al terra, pressiono, pujo i exhalo, baixo. Sents el moviment harmonitzat. Inspiro, exhalo. Inhalo, exhalo. Pots sentir els espais de retenció pulmons plans. Pots fer una parada, exhales, baixes. Pots fer una parada. Inspires, puges. I exhales, baixes. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. Inhalo. Exhalo, inhalo, exhalo. I quan acabes portes els peus paral·lels al terra, palmells mirant endavant i et permet sentir un moment, integrar la pràctica que acabes de fer, deixa't sentir cada un dels espais, la zona de la pelvis, la zona de les espatlles, columna, esquena, peus. Molt bé. I des d'aquí anirem a fer la salutació al sol. Si la coneixes perfectament, et recomanaria que et posessis l'àudio dels bijamantres i dels mantres. Si necessites una pràctica guiada, doncs et quedes aquí i simplement et poses davant de l'estora, sents els peus ben arrelats. D'entrada hem de sentir aquesta connexió, aquesta força, potència a les plantes dels peus ben arrelades al terra, sentir des del melic cap a dues direccions una pressió cap avall i l'altra que et permet créixer cap amunt. Des d'aquí et permet sentir la zona de la teva pelvis, cames, braços, espatlles. I a l'exhalar, la primera asana, farem molt a poc al principi, portar els palmells de les mans al centre del pit i sentir aquest espai. Pots portar la consciència al cor. Segona asana, la propera inspiració. Pots pujar els braços, portar els palmells de les mans mirant al cel, la mirada puja, sense penjar molt el cap. Si no tens problemes a les lumbars, pots arquejar l'esquena. Pots portar la consciència al sacre. Si vols arquejar més, l'arqueges més. A l'exhalar,
És interessant portar els dits de les mans al costat dels dits dels peus. Aquí portes la barbeta cap al pit, el front a buscar el genoll. Consciència al sacre. Quan inspires, cama dreta enrere, ben enrere, genoll al terra, pelvis endavant, separes les espatlles de les orelles, treus pit, consciència a l'entreceia. A la propera exhalació portes la cama esquerra enrere, sents els palmells de les mans com es despleguen en el terra, te'n vas a Parvatasana, a Adho Mukha, a la muntanya, consciència al coll. Interessant la postura que ve a continuació, genolls, dits dels peus, mans, pit, barbeta, consciència amb mòlic, amb retenció. Quan inspires, connectes el pubis i vas a la Bhujangasana, a la cobra. Exhales, te'n vas a la muntanya, Parvatasana, consciència al coll. Peu esquerre entremig de les dues mans, espatlles separades a les orelles, pelvis endavant, consciència a l'entreceia. Quan exhales, els dos peus junts, la pinça, consciència al sacre. Inspiro, pujo braços, creixo, m'estiro. Consciència al coll. Les mans al pit, consciència al cor. Deixa't sentir aquest espai. En aquest espai fas una exhalació. Portes la consciència al cor. Quan inspires, puges els braços, consciència al coll. Exhales. Mans al terra, consciència al sacre. Cama esquerra enrere, genoll al terra, pelvis endavant, consciència a l'entreceia. La muntanya, consciència al coll. Peus, genolls, mans, pit, barbeta, consciència al mòlic. A la cobra, consciència al sacre a l'inspirar. Exhalo, consciència al coll, a la muntanya. Cama dreta endavant, consciència a l'entreceia. Exhalo, els peus junts, mans, consciència al sacre. Inspiro, pujo, creixo, m'estiro. Consciència al coll. Exhalo, mans al pit, consciència al cor. Això és una volta, deixes els braços al costat del cos i et permets escoltar les sensacions. A la propera exhalació, mans al pit. Inspires, puges braços, creixes, t'estires, consciència al coll. Exhales la pinça, consciència al sacre. Cama dreta enrere, genoll al terra, pelvis endavant. Consciència entreceia. A la muntanya, consciència al coll. Peus, genolls, mans, pit, barbeta, consciència al mòlic. Inspiro la cobra. Consciència al sacre, exhalo, muntanya. Consciència al coll. Cama esquerra endavant. Consciència a l'entreceia. Exhalo els dos peus junts. Consciència al sacre. Inspiro, pujo, creixo, m'estiro. Consciència al coll. Exhalo les mans al pit. Consciència al cor. Et mantens amb les mans al pit, exhales. Consciència en aquest espai. Inspiro, pujo els braços, creixo, m'estiro. Exhalo la pinça. Cama esquerra enrere, genoll al terra, pelvis endavant, entreceia a l'inspirar. A l'exhalar la muntanya, al coll. Genolls, mans, pit, barbeta, al mòlic, amb retenció, i quan inspires la cobra, al sacre. Quan exhales, al coll, a la muntanya. Taula dreta endavant, entreceia. A l'inspirar, a l'exhalar, els dos peus junts, sacre. Inspires, puges, creixes, t'estires, al coll, exhales, les mans al pit. Deixes els braços al costat del cos i et permets sentir. Cada cop la pots fer més dinàmica, si la coneixes. Exhalo mans al pit, inspiro, pujo braços, coll, exhalo la pinça, sacre, cama dreta enrere, entreceia, la muntanya, coll, genolls, pit, barbeta, mòlic amb retenció, inspiro, cobra, sacre, coll, muntanya, cama esquerra endavant,
Inspirant entre ceia, exhales els peus junts a l'exhalar. Inspiro, pujo braços al coll. Exhalo, mans al pit, al cor. Mans al cor. Exhalo. Inspiro, pujo. Exhalo, pinça. Cama esquerra enrere. Muntanya. Genolls, mans, pit, barbeta. Inspiro, cobra. Exhalo, muntanya. Cama dreta endavant. Exhalo la pinça. Inspiro, pujo. Mans al pit. Deixa sentir, observa quina és la teva experiència. Si sents que has de fer més asanes, més pràctica de salutació al sol, continues al teu ritme. Si sents que ha arribat el teu moment, que és un moment on necessites parar i descansar, t'estires un moment al terra a Shavasana. Permetent, creant espai a la zona de les engonals, deixant que els passos caiguin cap enfora. La barbeta entrada, les espatlles relaxades, els braços al costat del cos, els palmells de les mans mirant al cel, creant espai a les aixelles, sent una certa simetria en el teu cos. Permets que la respiració t'abraci, relaxes, deixes anar. Deixa que ressoni la quietud del teu cos físic, sent conscient del moviment, de la vitalitat en forma de respiració, pulsació, formigueig. I obre't a l'experiència de cada cop sentir espais més subtils. Que la ment es dispersa, me'n dono compte i torno. Des d'aquí portaràs les cames cap a tu, les abraces, les assents properes, barbeta entrada, espatlles relaxades. Si vols fas un balanceig. Dreta, esquerra. Quedes un moment al centre, portes els braços en creu, cames cap a la dreta, mirada a l'esquerra buscant una torsió. Que la ment es dispersa, te'n dones compte i tornes. Entrega't a la torsió. Igual que ens hem connectat amb postures que requereix força potència, en aquesta asana, la postura de la torsió, és entrega. Les postures de torsió ajuden a equilibrar. Que et disperses, tornes. Que la ment es dispersa, tornes. Cames al centre, les abraces, sents aquest eix central que és la teva columna i des d'aquest eix central construeixes la postura, braços en creu, cames a l'esquerra, mirada a la mà dreta, t'entregues completament.
Em disperso, torno. La ment es dispersa, tornes. Portaràs les cames cap al centre, les abraçaràs. Les assents properes, barbeta entrades, palles relaxades. La invitació és molt simple, que portis les mans a l'aparell digestiu, les plantes dels peus al terra. De fet, la mà dreta al malic, la mà esquerra a l'àrea del pit, que et permet sentir quina respiració tens. I si t'és fàcil per tu, que et connectis amb el que és la respiració abdominal, toràcica, clavicular, incidir la respiració, si alguna cosa t'aporta vitalitat, és la respiració, sent la respiració ampla, profunda, iògica, completa, si t'és fàcil per tu, respiració abdominal, toràcica, clavicular. L'exhalació és aquesta acció de deixar anar, alliberar, entregar, crear espai, buidar, desintoxicar. L'inspiració és deixar entrar alguna nou, expansió, crear espai. Allà on hi ha compressió, crea espai, l'inspiració, perquè després ho puguis alliberar a través de l'exhalació. Al teu ritme, respiració abdominal, toràcica, clavicular. Si t'és còmode, segueixes. Intenta que no sigui gens forçada, que sigui com molt fluida, ampla, profunda, però que flueixi. Si tens temps, la recomanació és que et quedis aquí observant la respiració uns minuts. Si tens temps, després de la respiració, fer una pràctica de relaxació. Si per la teva realitat la pràctica acaba aquí, gaudeix del teu dia. Hariom Tat Sat, moltes gràcies per compartir la pràctica. Salut.